El poeta valencià Pere Bessó, llicenciat en Filologia Moderna, va presentar el 2 de maig la seva nova publicació efemera a la Sala Municipal d'Exposicions del Centre Cultural de Mislata. L'acte va comptar amb l'intervenció de Francesc Collado, llicenciat en Filologia Hispànica, especialitzat en la modalitat lingüística valenciana i actualment professor a l'Institut de la Moreria. Ell va ser l'encarregat de presentar l'obra i parlar als assistents de la trajectòria de més de 40 anys de Pere. També va intervenir Montse Anfruns, qui estudia al Conservatori Superior de Música de València i ha orientat la seva carrera professional cap a la música, la interpretació i el doblatge. Ella va ser l'encarregada de llegir una selecció de poemes d'efemera. Les temàtiques clàssiques de la lírica, amor, desamor, soledat, paisatge i un tractament entre el tema de la mort i el tema d'alguna manera transcendència o persistència de la teua obra. Tot això és guiat d'anècdotes i de les pròpies vivències personals i les que extraus de la literatura i que fas teues. Pere és un escritor i poeta que pertany a la generació dels 70 i encara que va començar publicant obres en castellà com Cenáculo de sombras o Imágenes, pront es va interessar per la defensa de la nostra llengua i literatura i va publicar Herbolari de silencis, obra a la que han seguit un gran nombre de títols. Estos poetes de la dècada dels 70 suposen el trencament dràstic i necessari amb la tradició poètica anterior i molt especialment amb el frustrat realisme històric de la dècada dels 60. En un principi és una revolta de superació de la poesia social, però agafant encara de manera discutible, és molt llarg, una mena de compromís. Després ja tot un neoromanticisme defineix el culturalisme o venecianisme i a partir d'ahir l'estètica personal de cadascú. La pretensió de Pere seria canviar el món, però com això reconeix és molt idealista, amb la seva poesia l'agradaria consolidar-se com a poeta únic, mostrant el seu compromís amb aquesta professió i aquest gènere, i poder seguir plasmant les seues vivències personals. Experiències que amb el pas del temps són més i, per tant, han fet que tinga més coses que contar, augmentant així la mitja de poemes i pàgines de les seues obres. Tal volta la jubilació o tal volta el decidir que el treball literari passa ja de ser en un dels temps, d'escriure quan tenia un dels temps una miqueta de temps, per allà dedicar-li més temps a tot el que és la búsqueda, la recerca de la poesia i, a més, retrobar-me a mi mateix com a escritor. Però aquest llibre possiblement no siga l'últim, ja que Pere té nous projectes en ment, entre ells la publicació d'altres obres que ja té organitzades i preparades per a mostrar al món, per a poder seguir treballant en el que més l'agrada, l'escriptura i la poesia.